és una casa per demanar, per demanar ajuda, moltes vegades se te tanquen les portes. Bueno, però és cert una cosa, és cert que tu antes també has fet una menció, és a aquest parc de cabecera, no de cabecera, a aquest parc central que l'Ajuntament està portant a terme junt a l'administració central i que farà que aquesta zona realment se revitalitzi, que es comencen a edificar edificacions quan l'economia també ho permetisca i sense dubte de cada classe que jo és un barri i uns carrers com és Cuba, Dénia i tot això on jo li auguro un gran futur dins del món de la festa i en tot en general. Jo crec que sí, perquè això fa molta tradició fallera, jo crec que és el barri on major concentració fallera n'hi ha, en cada cantó n'hi ha una falla, i ahí estem lluitant per mantindre'ns i per donar-li algo a la ciutat, a la gent, perquè nosaltres sí que volem i obrim la nostra festa al barri i a la gent que ve de fora. Som gent que volem que la festa estigui en el carrer i de fet nosaltres no tenim carpa, nosaltres tenim un casalet, que enguany estrenem casalet nou precisament també, i tot el que fem ho fem en el carrer, ho fem per a la gent, perquè participi la gent. Víctor, jo sé que també has estat en comissions i a més en càrrec important, inclús de president, en falles, en comissions de primera especial, com per exemple Carrer Sueca, Literato Azorín, que també has estat ahí i que és una altra forma, pense, de treballar i de veure en quina te quedaries més, tu que eres una persona que ha estat en distints escalons del món de la festa. Jo vaig néixer en el món de les falles en pintor Salvador d'Abril, Peris i Valero, doctor Sumsi, i va ser president 3 anys d'aquesta falla. Ha passat, efectivament, 4 anys en Sueca, Literato Azorín, i un any va ser president. Mira, jo me quedaria en totes. Jo he viscut i visc el món de les falles i m'agrada tot el que porta el món de les falles. Jo que crec que relació molt una relació amb Pere Borrego, Pepe Campani, en especial gràcies al tema de Sueca, adore el monument, el que fan pel monument, el que representen ells en el món de les falles, però després estic en una falla molt xicoteta com Sevilla Dénia, que és una falla familiar, que és una falla que treballa molt dur per mantenir-se allà dalt, que està fent teatre, que fa declamació, que participa en llibres. Tenim una falla, curiosament, és xicoteta, però en molta activitat. Jo diria que és una falla, Víctor, una falla xicoteta, però una falla xicoteta per la demarcació, per el pressupost, quizà, i tal. Però una falla molt gran que demostra la quantitat de premis que al llarg de la història, al llarg d'aquests 100 anys d'història, que ja és un premi i ja és una garantia d'una gran falla quan està tantíssims anys, sí que sé que s'han portat moltíssims premis al llarg d'aquesta dilatada història. Jo volia que tu en nomenares algun, encara que jo te pugui ajudar en un moment donat. Molt bé. Nosaltres hem fet sempre una proposta cultural en el món de les falles. Nosaltres participàvem durant molts anys en el concurs de presentacions. El concurs de presentacions han portat 3 primers premis, 8 segons, i el que passa és que estaven ja cansats de ser segons darrere de Nacho Rana, perquè són els nostres i són els millors, i donàvem el salt al teatre i llengua valenciana. I en pocs anys que portem, ja portem 4 primers premis en obra llarga, un tercer, i en obres molt difícils. S'han atrevit en UNESCO, han fet la Casa de Bernarda Alba. A més teniu ahir actrius i actors de primeríssima línia, Ahí teniu tots dirigits per Manolo Lagardera i Carles Galiana, que parlar d'ells és parlar d'art i parlar de tot el que comporta. Manolo Lagardera, que és faller, però faller de sentiment d'aquest carrer, ell i tota la família,
Pues sí, és un home que va ficar el cuc a la gent per fer i dirigir tot el tema de presentacions i el que va és començar a dir-li a la Falla o a la gent de la Falla que podrien fer coses grans. Després va vindre Carles Galiana, el que de sobre ha conegut, que ens ha donat qualitat, que efectivament ens ha fet donar un pas endavant en atrevir-se en altres coses, i que ens ha donat aquest pas que quasi diríem que, com t'ha dit el president, han professionalitzat un poquet el grup. I també és una Falla que ha tingut artistes de primeríssima línia, com per exemple, no sé, Pepe La Torre, que avui és mestre major, Manuel Algarra, en Ramon Espinosa... Sí, moltíssims. Però enguany és que ara, aquests últims anys, tenim dins de la comissió a dos artistes, Enrique Burriel, que tot el món coneix i ens fa la Falla Gran, i José Aceves, que diguem el xiquet, perquè és molt jove, i està fent un gran treball en falles infantils, i està fent 10 o 11 Molt bé. Antonio, nosaltres comentàvem, i les falleres majors i tal, Víctor, què mos dius enguany de les falleres majors, de la fallera major i la fallera major infantil? Perquè, claro... Pues enguany no n'hi ha una, tenim un problema, i això va vindre fa 2 anys que aprovaren una junta. Tu saps que tot el món, quan ve un aniversari s'espera a presentar la filla o la xiqueta per l'aniversari. Nosaltres volíem donar-li a aquest centenari un caràcter especial, i en aquest caràcter especial digueren que no n'hi hauria fallera major ni fallera major infantil, que serien totes els components de la comissió. Eso es algo curioso, ¿no? Que yo no lo había oído nunca, al menos. Molt curiós, molt curiós. Enguany tota la comissió femenina és la fallera major. I també, és una iniciativa importantíssima, de veres que és molt bonica, perquè totes van estar ahí, però jo dic que no és solament esta iniciativa, perquè ja fa en l'any 1968 l'acord de la Fallera Major d'eixa falla centenària que estem parlant de Sevilla Dénia, també va tindre l'acord, era formada per xiquetes de la Beneficència, que van estar després a los xais i tot en les cases vostres. Qué bonito, Antonio, qué bonito, Algo muy curioso. Nosotros vamos a estar muy pendientes de todo lo que haga esa falla Sevilla Dénia. Ya otro día nos contáis qué tenéis preparado, cómo os habéis documentado, porque la verdad es que ha sido muy interesante el poder conocer toda la historia. Muchas gracias, Víctor, por estar con nosotros. Gracias, Víctor. Manolo, muchas gracias por traernos a Víctor, que nos ha ilustrado mucho sobre esta comisión. Te veo el lunes aquí en Casal Fester. Casal Fester. Pues nos vemos el lunes. Molt bé. Y a todos ustedes no les veo el lunes, les veo mañana a la misma hora, a las 7:30 de la tarde. Si se han perdido cualquier cosa del Casal Fester de esta semana, saben que tienen nuestra dirección de blog www.casalfester.blogspot.com. Ahí todas las entrevistas, todos los reportajes que estamos emitiendo, y como ya les hemos recordado durante toda esta semana, también pueden votar en nuestra encuesta sobre cuál es la fiesta más influyente en la provincia de Valencia. Simplemente, entran, votan, y nosotros el lunes, Manuel Camarasa y yo, hablaremos de esos resultados. Nos vemos mañana, así que sean felices y yo les espero.